bàsicament us volia explicar què és el que vam voler transmetre amb el nostre logo. Bàsicament, vam utilitzar l'hoste de dues persones completament en anònim, ja que qualsevol persona podria ser la que representem. I amb els colors, com el blanc i el negre, hem volgut donar èmfasis en el fet de que sense el blanc, el rostre negre no es podia veure, i sense el blanc, el negre no es podia veure. Donant a entendre que tothom necessita algú i tothom és capaç de donar ajuda a algú i que tothom aportant algú als altres i no cal que siguis algú magnífic o algú que tingui importància. Qualsevol persona pot fer-ho i no cal. No és important el teu rostre ni el respecte o algú. Bàsicament, la persona i el que portes als altres, perquè tothom és capaç de fer alguna cosa amb els altres.